I cada setmana dediquem un moment final per parlar de la proposta del dia. Cada setmana d'una temàtica diferent. Ecologia, creativitat, acadèmia universitària, i avui toca parlar d'innovació amb la nostra companya Emma Feriche. Bona nit, Emma. Hola, bona nit. Que ens vens a parlar de l'Innoemprèn Esport. Què és això, Emma? Bé, doncs l'Innoemprèn és un programa de suport als emprenedors que tenen projectes de base d'innovadora o de tecnologia, i el que fem és apostar per cada programa a escollir un sector. I aquesta vegada el programa Innoemprèn el que vol és focalitzar i captar projectes d'innovació i tecnologia pel sector de l'esport. Com per exemple? Per exemple, no ha de ser estrictament tecnològic, tot i que sovint són de base tecnològica, però un exemple no tecnològic podria ser un nutricionista que la seva especialització fos acompanyar el procés de rendiment d'un esportista i establís un nou mètode, un nou sistema de nutrició amb millor rendiment esportiu. Aquí no hi ha tecnologia, però sí que pot haver innovació en els processos de metabolització dels aliments. Aquest seria un projecte molt interessant per l'Innoemprèn. Un altre ja més tecnològic podria ser una plataforma que permetés, a través de sensors en el teu cos, identificar quins són aquells factors de l'entorn o del teu entrenament que estan maximitzant el teu procés esportista. Coses d'aquestes. A vegades, o també podria ser un projecte vinculat al teixit, el que s'anomenen teixits intel·ligents, que el que estan permetent és o informar-te de com s'està produint el teu exercici o permetre que el teu exercici sigui de millor rendiment. Són teixits intel·ligents. Bé sigui per alimentació, bé sigui per lectures de sensorització, bé sigui per teixits intel·ligents, bé sigui per geolocalització. Qualsevol element que aporti innovació o tecnologia que pugui ser interessant en aquest mercat de l'esport podria ser una candidatura fantàstica per l'Innoemprèn. I ja està en marxa? Sí, actualment tenim en marxa el procés de captació de candidatures que finalitza el dia 21 de febrer. L'esport també és un dels àmbits que està en creixença? Et diré aquí l'anècdota, i és un dels motius pels quals vam apostar per aquest sector, és que durant el període de crisi un dels pocs sectors de l'economia que ha estat creixent tant en termes de facturació com en termes d'ocupació ha estat l'esport. Sí, perquè aquesta febre que ha hagut pel running, per la triatló, tot això ha provocat un boom brutal en el que és el consum dels gadgets esportius. I de la mateixa manera, la sensibilització de les persones davant el repte de cuidar-nos i de sentir-nos bé amb el nostre cos ha provocat que la gent consumeixi més esport. Per tant, la demanda del món esportiu puja. I vosaltres ho heu notat? Clar, de fet, ja saps que Tecnocampus a la seva estratègia va incorporar una aposta clara per lo que és el món de l'educació física i la salut, d'aquí l'escola universitària. I de forma alineada també, des d'empresa, vam apostar per l'estímul de l'emprenedoria del món esportiu. I aquí estem, i aplicant una metodologia que ja teníem testejada, que és l'Innoemprèn, amb un sector específic, amb moltes oportunitats, on a més hi ha molta innovació i molts àmbits nous on experimentar, que és l'esport, i estem en aquest període de captació de candidatures. I arribat el dia 21, el tribunal, que està format per gent especialitzada en l'àmbit de l'emprenedoria i del sector de l'esport, triarem les millors 15 candidatures. 15 candidatures per fer un seguiment durant 7 mesos. Molt bé. 7 mesos intensos d'alt rendiment, on el que nosaltres diem és que triem les idees més trencadores i les transformem en projectes potents. Carai, doncs moltíssimes gràcies, Emma Feriche, per aquest apunt innovador d'avui. I nosaltres ens acomiadem, us diem fins la setmana vinent. Gràcies per seguir un nou Persones F, un programa impulsat per Tecnocampus, amb el suport de M1 Televisió i també de CLAC. Ens trobareu a les principals xarxes socials. I ja sabeu, teniu sempre en compte aquest Factor F al vostre cap. Gràcies, fins aviat.